En aquest espai, que ara ocupa una zona humida, s'hi explotava antigament una mina de carbó. La zona es coneix a Sineu com Ses Mines i està abandonada des de fa més de 20 anys. Sovint s'hi produeixen abocaments il·legals de fems i l'espai està molt degradat. Ara el Parlament ha aprovat una proposició no de llei perquè el govern compri els terrenys a Endesa. Ha esdevingut un punt d'importància en quant a biodiversitat molt alta i creiem que és una bona ocasió aprofitar aquest entorn per fer-li una rehabilitació paisatgística, però en el mateix temps de posar en valor el que són les zones humides del Pla de Mallorca, que n'hi ha i són molt desconegudes, i aprofitar aquest entorn que actualment és privat perquè sigui a disposició de tot el poble. La darrera paraula la tindrà la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Medi Natural. Juntament amb la llacuna, Sineu també planteja que es pugui comprar l'edifici de l'antiga cimentera, que s'ubica en els terrenys annexos i està també molt degradat. Més per Mallorca ha donat suport a la proposta que de fet duia el programa electoral i que ja va intentar impulsar fa anys amb la primera ecotaxa. Nosaltres només no ho limitaven solament a les llacs, sinó això també... Això com a arqueologia industrial és superinteressant, té tres fons preciosos, no sé com estan ara perquè fa estona que no he entrat, i el Puy d'en Baus donaria tot el conjunt una àrea bastant interessant. Fonts d'Endesa han explicat que l'empresa està predisposada a vendre els terrenys.